Bon dia a tothom! Bon dia a tothom! Sopar parlem! Sopar! Buenos días a todos! مرحبا جميعا! Benvingut i benvingudes, companys i companys, de l'escola Collazo i Guil, de l'escola Milai Fontanals, de l'Institut Miquel Tarradell i de la resta d'escoles de Barcelona que ens esteu veient. Nosaltres som l'aula d'acollida d'Institut Milai Fontanals. Enguany som els anfitrions d'aquest primer Open Mic Intercultural Online a la ciutat de Barcelona. Joves del món, passeu, passeu! Passeu! Joves del món, Passeu, passeu! दुनिया के नो Joan, pas, pas! شباب العالم قرب Venim de diferents llocs del món. Em dic Mahbuba i sóc de Bangladesh. Em dic Hashim, soc de Pakistan. Jo em dic Samuel i sóc de Colòmbia. Em dic Adil i soc de Pakistan. Jo em dic Ayan, soc de Pakistan. Em dic Gurlin, sóc d'Índia. Jo em dic Walid i sóc de Pakistan. Jo em dic Sumaya, soc de Bangladesh. Jo em dic Samia, sóc de Bangladesh. Jo em dic Ujala i sóc de Pakistan. Jo em dic Aisha, sóc de Pakistan. Em dic Rima, sóc de Síria. Jo em dic Asha, sóc de Pakistan. Jo em dic Manuela i sóc de Colòmbia. Jo em dic Shakibul, sóc de Bangladesh. Jo em dic Marina, sóc de Pakistan. Volem començar aquest acte amb una cançó de benvinguda que esperem us agradi molt. La cançó es diu Joves del món, passeu, passeu.
Presentem ara els primers participants en aquesta edició 0 del programa. Donem la benvinguda a Aula Acollida de l'Institut Miguel Tarradell a Hilary Art de Filipines i Masa Trisa i Naim de Bangladesh. I a la Zafia i a la Lisha de Pakistan. Assalamu alaikum. I la tutora de Karina. Hola, joves del món, gràcies molt per enviar-nos el treball de vosaltres. A continuació veurem 3 contes tradicionals de Pakistan, Bangladesh i Filipines que també han fet en còmic. Endavant, vídeo! Joves del món, passeu, passeu! Hola, ara us explicarem un conte tradicional de Pakistan. El conte es diu El gos avariciós. Una vegada hi havia un gos caminant pel carrer que va passar per davant d'un carnisseria. Va agafar un tros de carn i va fugir. Quan passava per damunt d'un pont va veure la seva imatge reflectida a l'aigua. Va pensar que si li prenia el tros de carn a aquell altre gos, tindria el doble de carn. Però quan va obrir la boca li va caure el seu tall de carn i es va quedar sense cap dels dos. Aquest conte ens mostra que avarícia no és bona. Hola, ara us explicarem un conte tradicional de Bangladesh que es diu Leo i Ratoli. Hi havia una vegada un lleó estava dormit fins que va arribar un ratolí i el va despertar. El lleó es va enfadar molt, se'l volia menjar, però el ratolí li va demanar perdó i el lleó es va calmar. Aleshores, el ratolí li demana si vol ser amic seu. El lleó es posa a riure i li diu que no perquè el ratolí és massa petit per poder ser amic seu. El ratolí marxa molt trist. Però un dia el lleó va caure en una trampa. El ratolí va sentir els crits del lleó, demanant ajuda. Quan arriba al lloc, mossega la xarxa i allibera el lleó. El lleó diu, ara sé que petit o gran no té importància. El que importa és ser bona persona. Hola, os explicarem una conta tradicional de Filipinas. Es diu La tortuga i la mona. Hi havia una vegada Una tortuga que anava caminant. quan va veure un arbre ple de plàtans al mig del riu. Però ella no tenia prou força per moure'l d'allà. De cop i volta apareix una mona. La tortuga li demana ajuda i la mona li diu que sí, però li ha de donar la meitat de l'arbre i la tortuga accepta. La mona li diu, ara que ja ho hem aconseguit, jo vull a la part de dalt de l'arbre. I la tortuga hi està d'acord. Però quan passa el temps, La tortuga ha plantat la seva part de l'arbre i té plàtans cada any.
En canvi, la mona s'ha menjat els plàtans i ara no té res. Hola, moltes gràcies. Moltes gràcies pels vostres treballs. Ara anem a Escola Milà i Fontanals. Donem la benvinguda a Fayan, Daliguar, Llevat, Min, Súnia, Marien, Irrat i a la seva tutora Laura. Els nostres companys d'Aula d'Acollida ens han enviat un vídeo molt especial. Us agraden les pel·lícules terror? Avui presentarem estrena mundial de Emad Fantasma. Només els nens i les nenes d'acollida poden salvar l'escola d'una gran maledició. Esteu preparats i preparades? Entonces, endavant vídeo. Passeu. Sí que un barri molt especial, al davant el vell mig de Ciutat Vella. Fa 90 anys que es va construir la nostra escola. El 29 de març del 1931 es va inaugurar. Tenim la sort d'estudiar en un edifici històric. Però poques persones saben que aquesta escola abans era un cementeri. Suposo que per això passen aquestes coses tan estranyes. Un dia la jove va anar al lavabo, rentar-se les mans, protocol Covid, però al mirall va trobar escrit: si completeu unes proves salvareu l'escola d'una terrible maldició. La jove va anar corrents cap a l'aula d'acollida per avisar les companyes. Quina maldició! Tot seguit van anar al lavabo, però no hi havia res. Prometo que fa uns minuts el mirall estava escrit. Encara deus tenir son, Jeva, no et preocupis. Al dia següent la Mim va anar a obrir l'ampolla d'aigua al lavabo. Va obrir l'aixeta, però no hi havia aigua. De l'aixeta va sortir un paper que deia: Prova número 1. Aneu al teatre de l'escola i busqueu les escales prohibides. Atreveu-vos a pujar fins als focus de llum. Els enceneu i apagueu tantes vegades com els mestres en un dia diuen: posa't bé la mascareta, si us plau. Teniu 2 minuts per aconseguir-ho. Quantes vegades és això? No paren de dir-ho. Pensen bé. Són uns 40 professors multiplicat per 5 vegades al dia. Són unes 200 vegades. A per feina! Sobre va causar a sonar molt fort el timbre de l'escola.
Un nou prova va aparèixer volant. Prova número 2. Configureu el timbre de l'escola. Aquest timbre fa molt mal d'orella i no m'agrada gens. Que soni una música de por. I això com es fa? Google ho sap tot. Vinga, anem a buscar portàtil. Ben aviat van trobar la solució. El senyor Google diu que hem d'anar al despatx de direcció, entrar al seu ordinador i configurar el timbre molt fàcil. Sempre hi ha algú a dins. Ens inventarem que el Dilawar s'ha fet molt mal i quan surtin entrem nosaltres. Mònica, el Dilawar s'ha fet mal. Això de treballar amb les finestres obertes és molt perillós. Prova número 3. He canviat totes les llistes del menjador. La Neus s'està tornant boja. Si sou capaços de fer totes les llistes, encara podreu salvar l'escola de la maledicció. Tinc 129 menuts vegetarians, 78 menuts basals i només 11 menuts halal. Què ha passat aquí? Quina broma de mal gust és aquesta? Ajudem-nos, sabem perfectament què menjar cadascú. Prova número 4. Els termòmetres de l'escola no funcionen bé. Aquestes pistoles mai puguen de 37 i sempre surten de color verd. Vull que surti tothom positiu i que el termòmetre marqui el color vermell. Que tothom entri en pànic i cap a casa. Prova número 5. Aneu al gimnàs i busqueu una clau que està amagada. Ni la Loles, ni la Bàrbara, ni el Raül us pot veure. La porta abre esta clau. Jo ho sé, veniu. I de dins de l'escota una caixa van trobar amb una carta a dins. Aman nam Ahmed. Ami fua Bangladesh taki. Ami aisi ono beshi bosoragi. Am zanisina kila huitam hello. Arkunozona mashay yo horsoina. Ami kunota catalán bulsina na castellan. Aula de cullida, mestres de support, kita ota. School bad jaga, amare kuno fusonna school. Se la kun confinamiento ise, shara gesungi taral gorot. Beshi masul legi ami amar ono silam. Tartura সময় বাদে সারাটা বদলি গেছে সারাজন আই গেছেন আবার গরো তারার মুখ কভার হরিও আমি বেশি রাগ আছিল ইদাজেন আমি ডরাইছি সারা ফুয়াইন তার ফুরিনতে তারা অনো বালা আসুন না তারা আরো বালা তাহিবা গরো আমি করিছি সারা যে টাইম পারিছি তারা যাওয়া লেগে আরবার Hola Ahmed, somos nens i nenes d'aula d'acollida de l'escola Milà i Fontanals. Ara és 2021, tot ha canviat. Nosaltres ajudarem a parlar en català perquè tu no vas tenir l'oportunitat d'aprendre. L'escola no és un lloc horrible, és un lloc que aprendes per la vida. Ja no és igual que quan tu vas venir. Ara tenim aula d'acollida. Classes d'educació física molt divertides. Un pati molt meravellós. Molts amics i amigues. Nosaltres t'ajudarem. Na 8 farbo.
Ara veurem els vídeos que hem fet nosaltres, l'aula d'acollida d'Instituts Mirai Fontanals. Us hem preparat 3 contes tradicionals de Pakistan, Bangladesh i Colòmbia. El cor és de gat, el conill i la tortuga i la home caimán. I un conte nou que han creat les alumnes de Pakistan. El gronxador d'Aisha. Esperem que us agradi molt les contes i les titelles. És el nostre treball final, contes i titelles d'arreu del món. Ens hem divertit molt als estudis del Teatre Oracles amb l'Orland i la Miquela. Endavant, vídeo! Jo és del món! Passeu, passeu! प्यासा कौवा। एक कौवा था। कौवे को सच प्यास लगी हुई थी। वो पानी की तलाश में इधर उधर उड़ रहा था। वो एक बाग में पहुंचा। Hi havia una vegada un cor. El cor estava tan a prop que va volar endavant i arrere a la recerca d'aigua i va arribar a un jardí. वहाँ इसने एक पानी का गहरा देखा। कौवा बहुत खुश हुआ। Allà va veure una gerra d'aigua. El cor estava molt content. बदकिस्मती से गहरे में पानी कम था। कौवा बहुत परेशान हुआ। चुनाचे इसे एक तजवीज़ सूझी। Malauradament, no hi havia prou aigua a la gerra. El cor es va molestar i de sobte va tenir una idea. करीब ही कंकड़ पड़े हुए थे। कौवे ने एक एक करके कंकड़ों को गहरे में डाला। Hi havia pedres a prop. El cor va llançar i les pedres una a una. इसी तरह पानी ऊपर आ गया। Així va sortir l'aigua i va beure. कौवे ने पानी पिया, उड़ गया। Corb estava a la vora de l'aigua i va volar. একদা এক খরগোশ একটি কচ্ছপের দীর্ঘতি নিয়ে হাসাহাসি করছিল। কচ্ছপের এত রাগ হয় এবং খরগোশকে একটি দৌড় প্রতিযোগিতার চ্যালেঞ্জ করে বসে। প্রথমে খরগোশ তাকে তাচ্ছিল্য করলেও একসময় খরগোশ দৌড় প্রতিযোগিতায় অংশ নিতে রাজি হয়। দৌড় শুরু holo. Hi havia una vegada un conill que es reia del moviment lent d'una tortuga. La tortuga s'enfada i desfia el conill és una carrera, tot i que al principi no va fer cas. En un moment donat va acceptar participar en la cursa del conill. Comença la cursa. খরগোশ খুব দৌড়াতে পারে। সে কিছু দূর গিয়ে একটা গাছের ছায়ায় ঘুমিয়ে পড়ে আলস্য। সে ভাবে কচ্ছপ এত দূর, আস্তে আস্তে সে একটা ঘুম দিয়ে ফেলতে পারে। একদিকে কচ্ছপ আসে। সে দেখতে পায় খরগোশ ঘুমিয়ে আছে। Els conills poden córrer molt ràpid. Va córrer una certa distància i es va a dormir. Mandros a Olmera, un arbre. D'aquesta manera la tortuga podia arribar tan lluny i es podia dormir. Mentrestant, arriba la tortuga i va veure conill dormit. সে খরগোশকে রেখে দৌড়িয়ে সে সীমানায় ছুঁড়ে পেলে। খরগোশ ঘুম থেকে উঠে দৌড়াতে দৌড়াতে এসে দেখে কচ্ছপ বিচারক ময়ূরের কাছ থেকে বিজয়ীর মেডেল নিচ্ছে। যাই হোক, এই গল্প দিয়ে প্রধান যে নীতি শিক্ষাটি দেওয়া হয় তা হলো অধ্যবসায়ের জিত হয়। Va deixar el conill i va corrent fins a l'últim límit. El conill es va despertar i va corrent a
veure la tortuga. Venen la medalla del guanyador del jutge Pol tot i això la lliçó principal que s'aprèn d'aquesta història és la presidència. El hombre caimán. Cuentan que hace tiempo existió un pescador que tenía por afición espiar a las mujeres plateñas desnudas que se bañaban en las aguas del río Magdalena. L'home caimán. Expliquen que fa molt de temps va existir un pescador molt picaflor que tenia per afició espiar a les dones autòctones despullades que es banyaven a les aigües del río Magdalena. Previendo que podría ser descubierto por las mujeres entre los arbustos, se desplazó a la Alta Guajira. Preveient que podria ser descobert entre els arbusts, es va desplazar a Alta Guajira para que un brujo le preparara una pócima que lo convirtiera temporalmente en caimán, para que no sospecharan las bañistas y poder admirarlas. Perquè un bruixó li preparés una poció que el convertís temporalment en un caimán, perquè no sospitessin les banyistes i així poder admirarles. El brujo le preparó 2 pócimas, una roja que lo convertía en caimán y otra blanca que lo convertía en hombre nuevamente. Montenegro disfrutó algún tiempo de su ingenio. El bruixó li va preparar 2 pocions, una vermella que él convertía en caimán y una altra blanca que él convertía en home de nou. Montenegro va gaudir por algún temps del seu enginy, pero en una ocasión el amigo que le echaba la pócima blanca no pudo acompañarlo. En su lugar fue otro. Pero en una ocasión l'amic que le tirava la poció blanca no va poder acompanyar-lo. En el seu lloc va ser un altre, que al veure el caimán es va espantar al creure que era veritable i va deixar caure l'ampolla blanca en el líquid que el convertía en home de nou. Este, al ver al caimán, se asustó al creer que era verdadero y dejó caer la botella blanca con el líquido que lo convertía en hombre de nuevo. Antes de derramarse completamente, algunas gotas de líquido salpicaron únicamente en la cabeza de Saúl, por lo que el resto de su cuerpo quedó convertido en caimán. Abans de vessar completament, algunes gotes de líquid esquixen únicament el cap de Saúl, de manera que la resta del seu cos va quedar convertir en caimán. Desde entonces se convirtió en el terror de todas las mujeres, quienes no volvieron a bañarse en el río. La única que se atrevió a acercársele fue su madre. Todas las noches lo visitaba en el río para consolarlo y llevarle su comida favorita, queso, yuca y pan mojado en ron. Desde llavors es va convertir en el terror de les dones, que no van tornar a bañarse al río. L'única persona que es va atrevir a apropar-se després va ser la seva mare. Totes les nits el visitava al río per consolar-li i portar-li el seu menjar favorit, formatge, yuca y pan mullat en ron. Tras la muerte de su madre, que murió de tristeza por no haber encontrado al brujo, el hombre caimán, solo y sin nadie que lo cuidare, decidió dejarse arrastrar hasta el mar por el río, hasta Bocas de Cenizas, como se conoce la desembocadura del río Magdalena en el mar Caribe a la altura de Barranquilla. Desde entonces, los pescadores del Bajo Magdalena permanecen pendientes para pescarlo en el río o en el mar. Després de la mort de la seva mare, que va morir de tristesa per no haver trobat al bruixot, l'home caimán, sol i sense ningú que el cuideix, va decidir deixar-se arrossegar fins al mar pel riu Magdalena, al mar Carib, a la altura de Barranquilla. Desde llavors, el pescador del Baix Magdalena, desde Plato,
romanem pendents per pescarlo al río o al mar. आयशा का झूला। एक गांव में छोटी लड़की रहती थी जिसका नाम आयशा था। Al grunciador da Aisha. Y había una vegada, una noia en un pueblo. Es día Aisha. आयशा के घर के पास एक झूला था। वो झूला आयशा का था। आयशा रोजाना झूला झूलती थी। आयशा को वो झूला बहुत पसंद था। Y había un granchador a prop de la casa de Aisha. El granchador era de Aisha. Aisha solía blancellarse diariamente. आयशा के एक सहेली थी, उसका नाम सुमैया था। वो आयशा को झूला झूलती थी। Aisha tenía una amiga, es dio Sumaya, que solía blancellar Aisha. Un día Sumaya va a anar a casa del seu oncle. Aisha es vaciore al granchador. आयशा को झूला देने के लिए सुमैया वहाँ नहीं थी। आयशा परेशान हो गई। आयशा ने बोला कि अब मुझे झूला कौन देगा। Sumaya no va a ser que va a hacer que Aisha la blancelles. Aisha va a pensar per así mateixa. Ara que em fa una blanchet. आयशा के पास एक चिड़िया आई। वो बोली कि आयशा तुम बहुत अच्छी हो, परेशान मत हो, तुम्हें मैं झूला दूंगी। तुम अच्छी बच्ची हो, तुम सच बोलती हो। अच्छे बच्चे हमेशा सच बोलते हैं। आयशा को झूले को हिलाते गई चिड़िया। Un ocell al costat de Aisha va dir: no os preocupe, estimad, et blancellar yo l'ocell. Va a comenzar a moure el granchador. चिड़िया के आयशा से दोस्ती हो गई। दूसरे दिन सुमैया आ गई। L'ocell y la Aisha es va fer amics. Y la Sumaya va a venir a la endema. आयशा और सुमैया दोनों चिड़िया के दोस्त बन गए। अब आयशा, सुमैया और चिड़िया रोजाना बाग में खेलते हैं। Tant la Aisha com la Sumaya va fer-se amic. De l'ocell ara tots tres jugar al jardí. Anem acabat ja aquest primer programa de Jo del Món. Donem ara la benvinguda a l'escola Classo Iguil. Hola, Busha, Hassin, Saha, Redwan, Anabul, Jacme, Pahubrir i Reisha. Els tutores Anna i Bele. Els nostres companys ens envien una cançó molt divertida amb la qual volem acabar aquest programa. Esperem us agradi endavant vídeo. Jo del Món, paseo. Gràcies. Vine, carrer Sant Pau, hi ha una escola molt gran, aquí al barri de Raval. Vine i entra que estem esperant, al segon pis no ens trobaràs, això és l'aula d'acollida amunt. Somos una escola pluricultural, són moltes llengües que sentirem. Hem nascut aquí i allà, avui te volem explicar. Soy pantalons al cabell curto i al cal que uns guantes i hijab. Us portem curta i altres camins, braçalet i collars. Juguem tots junts no demaràs, el pan ja es trobaràs. Juguem tots junts, i també enfadarem, però sempre guanyarem. Juguem tots junts no demaràs, el pan ja es trobaràs.
tia i jugar, escolta bé què pots trobar-t'hi. Un esmorzaran un entrepà, peix fregit o arròs cruixet, o un xapati de verdures. Vora plata i entrepà, sempre tenem gana abans de jugar, i si un dia deixem esmorzar, quina sort tenem per triar. Jersey y pantalón se cabell curto, al cap d'estaré altes de hijab, uns porter curte, altes de cabís, braçalets i collars. Juguem tots junts, junts no regalats, al banc les bones. Juguem tots junts, i també enfadarem, però sempre guanyarem. Els jocs que aprenem tots ja coneixem que són iguals. Escolta bé que explicarem. Cut, cut, sua, sud, són jocs d'amagar i de piar. Cavar i és arranya català. Els jocs que aprenem tots ja coneixem que són iguals. Escolta bé que explicarem. Cut, cut, sua, sud, són jocs d'amagar i de piar. Cavar i és arranya. Juguem tots junts, junts no regalats, al banc les bones. Juguem tots junts, i també enfadarem, però sempre guanyarem. Juguem tots junts, junts no regalats, al banc les bones. Juguem tots junts, i també enfadarem, però sempre guanyarem. I fins ahir el nostre programa Joves del Món, passeu. Esperem que us hagi agradat molt. Volem donar les gràcies a l'equip del Teatre Oracles, l'Institut Milà i Fontanals, el Servei Educatiu de Ciutat Vella pel seu suport i tots els centres que heu participat i hem estiu veient. Ens veiem ben aviat, el proper curs 2021-2022. I recordeu participar i enviant el vostre treball. Gràcies, adeu, bon estiu. Bon estiu! Adeu! Adeu! I love you!